Aquest espectacle, que es titula Las personas del verbo, contra Jaime Gil de Viedma, s'hauria pogut també titular 2 hores con Jaime Gil de Viedma. Primer perquè el personal no s'acolloni i ja sap que la cosa no va curta. Això va de reunir poemes, òbviament, als seus diaris, als entrevistes i materials d'altra gent. Hi ha molt pocs materials, el 99% del text és estrictament de Jaime Gil de Viedma, no hi hem afegit ni una paraula, n'hem tret alguna, ens hem permès la llibertat d'alguns poemes intervenir-los. Si alguna particularitat té aquest espectacle és que segueix un fil biogràfic, és a dir, que a través de totes aquestes paraules d'origen divers estrena un fil biogràfic que curiosament té una particularitat, que al mateix temps que ens explica els meandres de la vida del Jaime, ens va conduint per la història d'Espanya. Hi ha una vinculació tremenda. L'espectacle comença a la Guerra Civil, que ells van passar a Nava de l'Asunción, Segovia, i acaba a Barcelona l'any 90, 2 anys després, 2 anys abans dels Jocs Olímpics. És a dir, que hi ha un retrat d'època des de la guerra fins a la Barcelona Olímpica. Jo diria que és una gran elegia sobre el món perdut interior del Jaime Gil de Viedma, d'allò que va buscant, d'allò que troba, d'allò que no troba, etc. Aleshores, amb aquesta estètica personal que ja ha provat amb altres espectacles de Joan Oller, doncs l'espectacle va avançant, i nosaltres som una mica de tot, és a dir, som nosaltres mateixos que brechtianament una mica fem de Jaime Gil de Viedma, però que ens transmutem amb ell, però que sortim d'ell, que diem els poemes d'una manera dialogada, que diguem les proses d'una manera poètica, que no intentem fer poetització de les coses que diem, i donem un fresc, diguem-ne, de la radiografia interior d'un poeta que si per fora no semblava gens contradictori, per dintre ho era molt. Posiblemente la generación de Jaime Gil de Viedma es de las últimas generaciones que eleva a la categoría de totalidad existencial el concepto de amistad. No de grupo, no de generación, sino de amistad. Son verdaderamente amigos y además es una amistad interracial, es decir, interlingüística, porque son durante muchísimos años muy amigos no solamente de la gente que escribe aquí en catalán y en castellano, pues como puedan ser los dos Ferrater, Barral, sino, sí, Marcé, novelista, sino que también con el resto de lugares de España, ¿no? Son gente que se reúnen para ir a Colliure, pues con Ángel González, con Crespo, con toda esta generación del 50, con García Hortelano, y son posiblemente la última generación de la gran glorificación de la cultura del alcohol.